No deixem de parlar de temes nadalencs, perquè durant el mes de desembre són moltes les poblacions de la Catalunya central que celebren fires i mercats de Nadal. Callús, al Bages, celebrarà la seva fira de Nadal aquest dissabte, no l'altre, el del 17 de desembre, i per parlar-ne ens acompanya la Mireia Lladó, regidora de Comerç i Turisme de l'Ajuntament de Callús. Bona tarda, Mireia. Hola, molt bona tarda. Com estan els preparatius per aquesta fira? Queda una setmaneta, encara? Doncs bé, tot ja preparat, més o menys. Quantes parades... Digues. No. Digue'm. Quantes parades es preveu que hi hagin i què hi podrem trobar en aquestes parades? Clar, parades no n'hi ha moltes. És una fira que és petitona. Callús és un poble petit, no sé si el coneixeu, de 2.000 habitants. De parades potser n'hi haurà una dotzena o 12, 15, encara no ho sabem exactament, però com a molt, molt màxim seran una vintena. Però a part d'aquestes parades, que si voleu explico una miqueta de què són, es fan activitats. Hi ha algunes imatges d'altres anys, hi ha animació infantil, la Mai Carai, també es fa cagar el tió, que és el que més èxit té amb els nens petits, també hi ha una xocolatada, també hi actua la Coral Romança de Callús, que cantarà cançons de Nadal, i també el Cor Jove de l'Escola de Música. Vull dir que hi ha diferents activitats durant tota la tarda del dia 17. Això, ara veiem, com deies, aquestes imatges que estem veient d'edicions anteriors. Aquest any es recuperaran una mica, no?, aquestes imatges, perquè l'any passat la pandèmia suposo que us va influir i fa dos anys, de fet, no es va poder fer. Sí, fa dos anys no es va poder fer. L'any passat sí que es va fer i, de fet, va ser bastant completa. Vull dir, es va fer bastant tot l'any passat també, tot el que es va poder. Però sí, aquest any ja tot, ho farem tot. La fira també és una manera d'incentivar el comerç del municipi? Clar, és la idea. O sigui, aquesta fira és bastant jove, es va començar a fer l'any 2016, no s'havia fet mai fira de Nadal a Callús i vam pensar que era una mancança i que es podia provar de fer. I la vam fer un any de prova i va ser molt ben rebuda per la gent de Callús i per això s'ha seguit fent tots aquests anys, no? I tant és per la gent de Callús, no?, perquè els agrada molt aquesta fira, als nens petits sobretot, a les famílies, sinó també per la gent de fora. Ve molta gent de la comarca a la fira i també acaben doncs, coneixent una miqueta més el nostre poble i el comerç local. I també, de fet, hi ha alguna parada que és de comerç local, d'alguna botiga del poble que aquest dia es trasllada a la fira. Tindran allà la parada. Perquè això, quants visitants calculeu que poden passar durant el dia de la fira? No, és que no et sabria dir. Els primers anys sí que era molt gent de Callús, però ara ja aquests últims anys ens ha vingut moltíssima gent de fora. No et sabria dir, però a la plaça de l'Església, que és on es fa, s'omple. Vull dir que costa de passar perquè hi ve molta, molta gent. Ja dic, sobretot pel tema del tió, perquè el fer cagar el tió, doncs hi ha molts nens que ho saben, d'altres poblacions hi venen. S'ha de portar un bastó. S'ha de portar un bastó. Explica'ns això, aquesta cagada del tió, una mica com funciona. S'ha de portar el bastó? Sí, simplement han de portar un bastó. Han de venir els nens amb ganes de fer cagar el tió i portar ells un bastó. I llavors ja els organitzem nosaltres per edats i poden tots fer cagar el tió. Val, això també, com deies que ve gent de fora, no sé si també de fora de la comarca, però també és un punt de trobada. Bàsicament de la comarca, sí, de la comarca, de poblacions del voltant. I això també és un punt de trobada. Sí, però pot venir qui vulgui, jo us convido tots a venir. També és un punt de trobada, dèiem, per la gent del poble mateix, no? Sí, perquè a més hi ha parades també d'entitats del poble, de les AFES, de les escoles, no?, de l'escola de primària, de la llar d'infants, altres entitats com el Club Caní, per exemple. I a part hi ha moltes parades d'artesans, que són o bé de Callús o bé de fora també. Artesans que venen productes nadalencs o també complements o plantes o bisuteria, alguna de pintura també vindrà aquest any. Vull dir que hi ha bastanta varietat. Doncs una varietat que recordem, això, si la gent volen venir a conèixer la Fira de Callús, doncs dissabte dia 17, doncs estarà tot a punt. A la plaça de l'Església a les 4 de la tarda. Perfecte. Doncs moltes gràcies, Mireia, per ser avui aquí al torn de tarda. A vosaltres.